Las medidas cautelares dictadas por este juzgado sobre don Narciso Boira Suay, quedando liberado el recurrente, doctor, lliure, lliure. I la pollosa illa a la garjola. Ara només queda que vostè em deixi respirar una miqueta i a viure. Si el deixa respirar com vostè diu, pronto deixarà de ser persona per estar de cos present. I a parlar l'alegria de la huerta, Collons. En no arribar a 6 mesos, doctor, m'han pegat una punyalada i un tir. I així estic, Fotut, però estic. Abans d'anar-me'n al clot, he de veure passar per davant meu a més d'un o una. Almenys podrà rebre visites de la família i els amics. Això li farà bé, la companyia dels seus. Que vostè no se'n va? No té una altra cosa que fer que donar-me el sermó. No es pense que estic per gust. Estava esperant que vinguera l'infermer de torn. Però si vol, me'n vaig ara mateix. Sí, però abans ajuda'm a agitar-me. No vol que descanse? Això no és faena meua. Quan vinga l'infermer, que l'ajude ell. Infermer, ningú està a esquadra. D'on treuen a tant d'inútil, Cada dia uno diferent. Tots els dies tinc que dir-li on estan les coses. Va ser vostè qui va demanar l'alta. Si estiguera a l'hospital, no tindria tant de problema. Au, me'n vaig. Que disfrute de les visites de la família i els amics. Fins demà.